Hola a tots, què tal, com esteu? En el vídeo d'avui, com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, doncs us ensenyaré a fer aquest cub, que és el Pyramids. És un cub bastant fàcil i com haureu vist, en comparació d'altres vídeos, ara tinc més angle de visió. Bueno, teniu més angle de visió, saps? I doncs, bueno, comencem. Començar l'hem de desfer. Desfeu com pugueu, a la vostra manera. Vale, així ja estaria bé. El que hem de començar, primer hem de posar bé les puntes, que per exemple seria groc amb groc. Bueno, això és molt fàcil, groc amb groc, groc amb el groc i el vermell amb el vermell. Ara el que hauríem de fer seria fer com una mena de... posar tots aquests centres junts. I el que hem de fer és, per exemple, doncs buscar, per exemple, si ens fixem en el blau, fem la cara blava. Doncs hem de buscar el centre, diguem, i el portem a la seva cara. El que us podria haver passat seria el següent, que tinguéssiu doncs el centre el tinguéssiu més lluny. El que hauríem de fer seria baixar 2 vegades el de la dreta, 2, llavors ens col·locaríem on està així, baixar aquest i baixar aquest. No sé si ha quedat gaire clar. Ho tenim així, com veieu està aquí baix. Què fem? Baixem 2 cops aquest. I ara anem a buscar els altres, busquem aquest ha d'anar aquí dalt i aquest ha d'anar aquí dalt. Un cop ja tinguem fet això, haurem de passar a col·locar la resta, això, per fer la cara. Què hem de fer? Doncs ens fixem aquí. Hauríem de buscar la peça blava verda. La busquem per al cub. Està aquí. Què hem de fer? Treure-la. Com? Doncs tal com la posaríem. O sigui, apartem, la traiem i tornem a col·locar. I el que fem és portar-la on ha d'anar. Com veieu ha d'anar aquí, l'hem de posar com a sobre entre cometes i el que fem és, us podria passar dues maneres, o la d'ara, que la tinguéssiu aquí, o una altra que la tinguéssiu aquí baix. Això és igual, perquè segur que ens passarà alguna situació i després us explicaré. Què fem? Baixem, retirem això cap aquí, tornem a pujar per col·locar-la i ja la tornem a col·locar. Passem aquí, groc-blau. Què passa? La tenim aquí, però què passa? Que està col·locada aquí, però està equivocada. Què hem de fer? Treure-la, com recordeu. O sigui, retirem, la traiem, tornem a posar. Què hem de fer? Baixem, girem cap a la dreta, pugem, la posem ja i recuperem. I per última, la vermella blava, que la busquem pel cub, està aquí. Ara la situació que us deia, que està aquí, doncs el que hem de fer és no baixar-ho, sinó pujar-ho i baixar aquesta d'aquí. No fer així com fèiem, baixem, pugem i posem, sinó el que fem és pugem i girem la que tenim a l'esquerra. Baixem, posem i ja està. Aquí podríem tenir 3 situacions. Quan ja hem fet la cara, podem tenir 3 situacions. Una, que ja haguéssim fet el cub. L'altra, que ja, o sigui, que tinc aquesta, o l'altra que seria tenir una ben col·locada, ja amb la seva torre, entre cometes, tot ben col·locat, però que quedessin aquí davant dues, que hauria d'anar la d'aquí, aquí, i la d'aquí, aquí. Comencem per aquesta situació. Que el que hem de fer és el següent moviment. A baix, dreta, amunt,
dreta, a baix, dreta, amunt, dreta. Ara aquí hem de mirar, veus? Veieu? Aquesta seria l'altra situació. No, perdó, m'he equivocat, que estiguessin bé, però girades. Quan fem aquest moviment, passem a la situació aquesta, que aquí ja s'ha de fer un moviment una mica més complex, que és a baix, esquerra, amunt, tornem a posar això aquí, dreta, baixem l'esquerra, girem la cara de dalt, pugem un altre cop i com ja veuríeu ja ho tindríem fet. Vale? I ara us explicaré, per exemple, una altra situació que podríeu tenir-la, per exemple, així, vale? Que fos així, que tinguéssiu això ben col·locat, o així. Doncs el que hauríeu de fer és anar fent el moviment aquest, a baix, dreta, amunt, dreta, a baix, dreta, amunt, dreta, i un altre cop, a baix, dreta, amunt, dreta, per finalitzar, a baix, dreta, amunt, dreta. Doncs, bueno, i així seria, vale? Doncs, bueno, aquest cub és bastant fàcil, com ja haureu pogut veure. Com sempre dic, us recomano apuntar-vos als moviments en un paper, vale? Amb boli i tal. I, doncs, bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, però abans d'acabar he de saludar a 3 persones, em sembla que són. Una, primer, Marc Sanauja, segon, Joel Palazón i per últim, Xavi Gómez. Doncs, adeu.